Els banyistes que han passat el matí avui a Porça Platja, a Alboraya, han compartit arena amb el nou rodatge d'Iñaki Sánchez Arrieta. El director valencià ha creat una distòpia per a denunciar la immunització de la societat sobre la crisi migratòria. Meduses veurà la llum a la tardor. Una parella, una conversa, una societat anestesiada que ja és capaç de continuar un passeig, esquivant cossos vora mar. És el revés que Iñaki Sánchez Arrieta vol donar a l'espectador en este pla seqüència de Meduses. Un curt que vol ser útil i conscienciar d'un drama humanitari que ha convertit el Mediterrani en un cementeri. Avui a Porça Platja són 40 figurants, però els efectes especials en posaran molts més sobre l'arena. Luego vamos a replicar para conseguir el efecto de que esto no es una patera que ha naufragado, sino que es algo ya endémico y que ya se ha tomado la decisión de no retirar los cuerpos porque nadie ha hecho nada por evitarlo. Y en realidad ya hemos visto imágenes de personas en la playa tomando el sol y pateras llegando con migrantes bajando como pueden y hechos polvo, o sea que no estamos tan lejos de eso. Avui treballen com a actors, però no ho són. Babacar, de 22 anys, va arribar en Pasteur a Tenerife fa un any i encara té als ulls la por d'aquella travessia. Senegal, Tenerife, ese muy lejos, muchísimo. Muy lejos. Ese 6 días en la mar. Ese muy duro, muchísimo, muy peligroso también. Algunas personas no han podido participar, les resulta muy doloroso, no pueden ni siquiera todavía estar cerca del mar. El resto, bueno, anoche nos mandaban mensajes dando las gracias por permitirles ser parte, porque para ellos es muy importante que la gente entienda que no son cifras, que no son un fenómeno, que al final son personas. Medusa s'estrenarà a l'octubre a Avicine, festival qualificador per als Goya, on espera remoure les primeres consciències.